A ells van succeir al llarg dels segles il·lustres noms com Lucreci, Spinoza, Kant, Laplace, Freud, per citar-ne alguns. Al llarg del temps, la relació que tenen el determinisme i el lliure albir per l'home ha anat evolucionant. Al segle passat, el desenvolupament de noves teories com la mecànica quàntica i la teoria del caos va suposar una veritable revolució per les hipòtesis del moment, tornant a obrir el debat que ja molts donaven per tancat. Observant la història es veu com és propi de l'home interessar-se i buscar un sentit a tot allò que li crida l'atenció. La curiositat ha estat sempre el motor de la ciència, allò que ha impulsat l'home a buscar respostes. Potser per aquest motiu, l'home ha tingut sempre la necessitat d'explicar tot allò que l'envolta. Parlant amb els nostres companys de feina i de classe sobre aquest mateix tema, ens ha provocat molt veure de quina manera s'han estès alguns judicis relacionats amb la ciència i el coneixement. El debat sobre el determinisme, el reduccionisme i el lliure albir segueix, a dia d'avui, en boca de molts. Els avenços científics, la revolució tecnològica i la societat en què vivim semblen provocar-nos constantment en aquest aspecte. Es fácil corroborar cuánto vivas están estas cuestiones si uno lee los periódicos. Michael Gazzaniga, profesor de psicología y especializado en neurociencias, en la entrevista que concedió al periódico El Mundo en junio de 2012 afirmaba que el hombre no es libre ni física ni químicamente. En una entrevista sucesiva concedida a La Vanguardia afirmaba: nuestras decisiones se basan en ilusiones y falsas memorias. En septiembre del mismo año, Stephen Hawking afirmaba que las leyes de la naturaleza lo explican todo. Para profundizar en estos temas, tenemos el placer de estar aquí hoy con los profesores José Ignacio Latorre y David Jou. José Ignacio Latorre consiguió el doctorado en física en el año 1985 en la Universidad de Barcelona, donde ahora es catedrático de física teórica. Su trabajo de investigación se dirige a los campos de la información cuántica y de la física de las altas energías en colaboración con los experimentos del LHC de Ginebra. Tuvo la distinción de la Generalitat como investigador conegut y actualmente el premio ICREA Academia. Es director del Centro de Ciencias de Benasque Pedro Pascual y CEO de 2 empresas. Y cabe añadir que también es productor de un vino excelente. Y David Jou consiguió el doctorado en física en el año 1978 en la Universidad Autónoma de Barcelona, donde ahora es catedrático de física de la materia condensada. Especializado en la investigación de la termodinámica de sistemas fuera del equilibrio, ha recibido varios premios de investigación como el Premio Rey Juan Carlos I y el Premio Ciudad de Barcelona, entre otros. Es escritor y poeta. Algunas de sus obras han sido traducidas a otros idiomas y tratan de temas científicos, pero también religiosos, cinematográficos y cívicos. A los dos les preguntamos, a partir de su trabajo de investigación científica, ¿cuál es su experiencia personal sobre determinismo, reduccionismo y libre albedrío? ¿Se encamina la ciencia hacia la total determinación de la realidad y del hombre a partir de condiciones antecedentes y pocos constituyentes fundamentales? ¿Qué es entonces el libre albedrío? ¿Podemos decidir o es solo apariencia? Cedo la palabra al profesor Latorre. Què tal? Bona nit, com esteu? Bueno, aquí no sabem com parlem, en un idioma o un altre anem canviant, ¿vale? Bueno, primer de tot, quin goig, no? Veure tanta gent interessada per coses que sembla que la vida del dia, avui en dia tot és tan corrupte i tan tot, no? Que de sobte poder reunir-nos i parlar amb coses més interessants em sembla una meravella a mi. Bueno, el que dèiem amb els organitzadors és de plantejar només idees conegudes, no nostres, almenys no meves, sinó que estan a la literatura, per propiciar un debat. La part més interessant seran les preguntes i segurament les respostes creuades entre vosaltres i entre nosaltres. Per tant, l'única cosa que vull fer en aquesta introducció és dir coses que la gent ha dit sobre aquests temes de determinisme, reduccionisme i lliure albir. Aleshores, la primera pregunta, senyors. Estava escrit el dia del Big Bang que avui estaríem aquí sentats? Estava ja determinat. Està escrit la forma en què viurem, en què ens estimarem, en què morirem. Està escrit això, està. Les lleis de la física són tals que això ja està escrit. Aleshores ja podeu pensar que les preguntes aquestes produeixen un neguit que tothom experimenta de forma diferent. Hi ha gent que no vol ni pensar en això
hi ha gent que li preocupa aquest tema. El neguit de pensar que no tenim lliure albir, no? Libre albedrío. Perquè amb aquest tema es barregen profundament les emocions humanes. Curiosament, estem tots disposats a acceptar que la Lluna està donant voltes de forma determinista. Ostres, però pensar que nosaltres no, això la cosa es posa com molt més dura. Però el que us proposo és que avui, com estem a la Facultat de Física, afrontem aquest problema lliures, sense pensar en emocions, sense pensar en dogmes, sense pensar en religions, sense pensar en res. Anem a afrontar el problema d'una forma, anem a dir científica, objectiva. I discutir una miqueta d'això, almenys d'entrada, per fer-ho d'una forma més ordenada. La primera idea que voldria proposar-vos és que molt sovint la gent confon complexitat amb manca de determinisme. O sigui, que una cosa sigui molt complicada no vol dir que no estigui determinada. L'exemple típic és el temps, no? Que siguin unes equacions diferencials extremadament sofisticades de resoldre per l'home no vol dir que no estigui determinat. És a dir, tenim que separar el fet que a les persones que no tenen una formació científica els hi sembla increïble veure una ona del mar i dir, però això com pot saber el que passarà aquí? Bueno, és molt complicat, però no vol dir que no estigui determinat. La complexitat no és absència de determinisme. Aquest és un punt que curiosament trobo que és molt difícil de transmetre fora dels científics. Tothom està disposat a acceptar que si agafes unes poques partícules, les lleis són deterministes. Aleshores, en quin instant comencen a apel·lar alguna cosa que no sigui determinista? Típicament quan arribem a l'escala de l'home. D'acord? Quan arribem a l'escala de l'home, sembla ser que la cosa es complica mentalment per l'home. Aleshores, la primera idea és que complexitat no té res a veure en determinisme, i segona, una cosa que es fa servir molt sovint, que són l'absència del coneixement de les condicions inicials. Clar, si tu no tens coneixement de les condicions inicials d'un sistema, malgrat que sàpigues les lleis, no pots calcular què passarà amb el sistema. Però d'aquesta manera tampoc estem matant el determinisme. És a dir, que jo no tingui, que l'home, la persona que està amb un paper i un llapis calculant, no tingui coneixement de les condicions inicials, no vol dir que no hi hagin unes condicions inicials, que són les que són, i si les lleis estan determinades, l'evolució del sistema ve dictada. Aleshores, per situar-nos en el context que pertoca, la primera persona que va fer aquest raonament va ser Laplace, d'acord? I Laplace ho va formular d'una forma molt elegant. Mira, jo pensava que m'he portat tots els papers i us juro que pensava que tenia el full de Laplace i me l'he deixat. Bueno, el que deia Laplace amb el seu escrit d'assajos de probabilitat deia que si coneixem les lleis que controlen l'univers i coneixem les condicions del sistema, aleshores una ment capaç de tenir aquesta fórmula en el seu cap i totes les condicions inicials del sistema seria capaç de calcular la seva evolució. Laplace, a més, és molt elegant perquè diu que per aquesta ment el passat i el futur tots dos són present. I a més afegeix que el coneixement que l'home ha arribat a tenir en l'astronomia pot donar una idea del que pot ser aquesta ment capaç d'entendre-ho tot, el passat i el futur, com si fossin presents. Bueno, aquesta és la idea, d'acord? Independentment de la capacitat de càlcul de l'home, de la capacitat d'analitzar de l'home, independentment de l'home, és l'univers determinista, sí o no? D'acord? Aleshores, anem a tirar una miqueta més endins. Potser sabeu que hi ha un cert rebombori a la biologia, ara mateix, des de fa uns anys. I la raó, a curt termini, és perquè hi va haver un article en l'any 2010 d'un biòleg que se'n diu Cashmore i que va escriure un paper molt elegant on diu que essencialment porta a discussió que si l'home, a través de la biologia, comença a entendre el procés de decisió, de prendre una decisió,
aleshores, quin sentit tindrà la justícia? Aquest és el cor de la idea de l'article de Cashmore. Anem a ser una miqueta més precisos. Resulta que hi ha una sèrie d'experiments recents, en particular uns experiments iniciats per un senyor que se'n diu Libet, que poden predir el resultat d'una decisió 3 segons abans que la prenguis. Fent servir resonàncies nuclears magnètiques funcionals, resulta que comencem a entendre com funciona el cervell i podem predir ja la decisió que prendràs. Aleshores, en quin instant has pres la decisió? Perquè si químicament ja hem tirat el procés que acabarà fent la decisió, resulta que això és determinista ja 3 segons. I per què 3 segons? Per què no 5? Per què no 10? Per què no 15? Per què no més? D'acord? A quin instant s'ha pres aquesta decisió? De fet, podem pensar que el cervell humà és una màquina d'amplificació. Petites diferències químiques a nivell del cervell es tradueixen en macroscòpiques diferències de comportament. Però el cervell no és més que una màquina de magnificació. Igual que tenim altres màquines de magnificar, no? Podem fer servir telescopis, podem fer detectors de partícules, hi ha moltes coses per magnificar, petites diferències les magnifiquem. Podríem pensar que el cervell és això. I ell diu, comencem a tenir evidència de que sabem predir una decisió. D'acord? Aleshores, què vol dir això de free will, de lliure albir? Què vol dir exactament? Aleshores ell diu, dintre del real del domini de la biologia, diu, fixeu-vos bé, ara resulta que si realment hi ha un element químic profund i predictible, tindria que acceptar que això essencialment ja estava dit molt abans. Aleshores, quin sentit té la nostra justícia? Quin sentit té el càstig? Quin sentit té la moralitat? Quin sentit té la religió? I aleshores ell proposa que tots aquests conceptes s'han de revisitar, hem de tornar a pensar-los, enfront del progrés actual de la biologia. Aquest article del Cashmore ja podeu imaginar el número impressionant de respostes que va rebre a la revista, no? El tinc aquí, si algú el vol mirar després. Vale? Jo trobo que és superinteressant, però deixeu-me acceptar que és cert que les resonàncies nuclears magnètiques sí poden predir 3 segons abans el que passarà, sí que és un procés químic, sí que és un flux de ions, sí, i de fet que aquest flux està predit per una cosa anterior i anterior i anterior i anterior. Aleshores anem a dir, realment, quines són les lleis físiques que controlen tot, d'acord? Perquè al final del dia entenem la química a partir de sistemes més bàsics. I aleshores hem de parar la física, d'acord? Hem de parar la física. Hem d'arribar a discutir tot això com a física. Per matar aleshores el tema de la biologia i passar ja a la física, deixeu-me dir que el que avui en dia es considera el paradigma estàndard a biologia és que el condicionament d'un ser viu ve de 3 factors, ells li diuen GES, que és genetics, genètica, environment, el medi, i stochasticity, l'atzar. Vale? La genètica és determinista, el medi és el que tens, per tant tampoc hi ha un atzar allà, i aleshores l'element d'atzar, quan s'analitza en profunditat, resulta que l'únic element d'atzar que menciona el biòleg, que és avui en dia acceptable, seria el que porti la física. I resulta que la física només té atzar genuí si vas a la mecànica quàntica. D'acord? Repeteixo, per no fer embolics, que l'home sàpiga o no sàpiga condicions inicials, això és irrellevant. D'acord? No estem parlant de l'home, estem parlant de si la natura és determinista. Llavors hem arribat a qüestionar-nos el free will recentment a nivell de biologia, els biòlegs ho estan fent, hi ha experiments molt importants gràcies a les resonàncies nuclears funcionals, que no deixen de ser mecànica quàntica, curiosament, i ara a la física estem donant el petit recolzament en el que ells diuen atzar. Bueno, doncs anem a parlar de mecànica quàntica. Vale. La mecànica quàntica és un món que està aquí ple de sorpreses. Bueno, què diu la mecànica quàntica? Està tot predit? És una teoria determinista? Sí o no? La mecànica quàntica es basa en postulats que són indemostrables. Si ells no són suficients per descriure la natura, els tindrem que canviar. De moment, els postulats que té la mecànica quàntica funcionen per descriure la natura. I aquests postulats són molt específics. Diu que el sistema no es descriu a través de les observacions, sinó es descriu a través de la informació del sistema, és a dir, el que diem la funció d'ona,
que l'evolució de la funció d'ona és determinista, però que en el procés de mesura el resultat de la mesura és intrínsecament no determinista. Hi ha atzar en el resultat de la mesura. Això és un postulat avui en dia, d'acord? És un postulat. Pot estar malament, però avui en dia ho postulem. Per tant, tenim que ser rigorosos i dir que avui en dia la física accepta que hi ha un element d'atzar dins dels postulats de la mecànica quàntica. D'acord? En aquest sentit és una situació molt peregrina, perquè hem d'acceptar el determinisme de l'evolució, però no pas el de la mesura. I això ens porta a una de les peces més controvertides de la mecànica quàntica i poc enteses, que és si la mecànica quàntica ha entès correctament el procés de la mesura. D'acord? Això és molt complicat perquè resulta que hi ha moltes coses que s'estan afegint. Per exemple, avui en dia estem fent servir mecànica quàntica per primera vegada per comunicar-nos de forma secreta, per fer criptografia quàntica, que es basa en l'element d'atzar de la mecànica quàntica. Si és fals el postulat, la criptografia quàntica és falsa. Aleshores, hi ha estudis genuïnament profuns per analitzar l'atzar dintre de la mecànica quàntica. I curiosament s'ha descobert una sèrie de coses recentment, no trivials, i és que si vosaltres em dieu que una màquina clàssica em dona números a l'atzar per fer un casino, anem a fer un casino, una ruleta a l'atzar, resulta que no hi ha cap manera rigorosa de distingir si és atzar genuí o si és una sèrie predictiva, només que jo no sé el codi que l'està produint. De fet, no hi ha cap manera de distingir-ho. Hi ha teoremes que demostren que això és impossible. I la gent pensava que la mecànica quàntica no, que el resultat d'una mesura era atzar. Resulta que també pots demostrar que no hi ha manera de distingir-lo d'una sèrie determinista que jo no sé l'algoritme. La gent que s'està ficant a fons amb això acaba d'arribar a un resultat no trivial. I és que, en canvi, si tens dues partícules quàntiques, el que se'n diuen els experiments de Bell, dels estats entrellaçats, sí que donen per primera vegada atzar. I de fet és un Nature del 2012 la generació del que se'n diu el primer número realment a l'atzar de la història de l'home generat. Ara, això parteix de que el senyor que fa les mesures té la llibertat, el lliure albir, d'escollir les direccions de les mesures. Per tant, la mecànica quàntica és que és un malson, no? Perquè podem demostrar que hi ha atzar, però hem d'acceptar que el que fa la mesura té llibertat d'escollir la direcció a l'atzar. Aleshores, això s'ha girat cap al concepte d'amplificació d'atzar i preguntar quin és el mínim d'atzar que necessita un home clàssic per escollir les seves mesures per generar atzar autèntic. Resulta que molt poquet, hi ha una exponenciació, es crea atzar de forma exponencial. Jo no sé si tracto de dir-vos que això és un cacau monumental, que només demostra que estem començant a pensar en sèrio el que és atzar a la natura. També teniu clar, o jo tinc clar, que hi hagi un procés atzarós no vol dir que jo tingui llibertat de decisió. Això són dues coses molt diferents. El lliure albir vol dir prendre una decisió, per tant té que veure amb consciència. I això és un altre tema, un altre és l'atzar. I m'agradaria terminar aquesta ronda dient una cosa més profunda. Hi ha molta gent que ha pensat en això. Deixeu-me recordar-vos que Einstein diu la famosa frase de que Déu no juga als daus en els àtoms. I és ell el que diu la lluna continuarà donant voltes independentment de la mecànica quàntica. El fet aquest s'ha traduït recentment amb una contribució d'un dels científics més potents de la segona meitat del segle XX en física, que és Tufte, el físic holandès, que és Premi Nobel per la renormalitzabilitat de les teories Gauge, i que ell és un ferm defensor, i ho ha fet en un número important d'articles, de que la mecànica quàntica només és la forma que l'home té avui, en el segle XX i XXI, d'entendre la natura. És a dir, és una teoria efectiva. Només una teoria efectiva. És a dir, que l'home necessita teories diferents a diferents escales de la natura. I diu, la que toca ara és aquesta. Però la veritable teoria que hi ha al fons no és la mecànica quàntica. Aleshores, en Gerard Tufte defensa
a mort, perquè ho ha escrit amb una contundència brutal, que en última instància la natura ha de ser determinista i que a més les lleis deterministes de la natura són les que es donen a l'escala de Planck, a l'escala de les energies que es van produir quan es va iniciar el Big Bang. Ell diu que és només quan entenguem la gravitació quàntica, quan arribem a l'escala de Planck, que de sobte la teoria es tornarà determinista. De fet, té una teoria que ell diu de unconstrained, sense lligams, la teoria de les condicions inicials sense lligams, que diu que és la possibilitat de tenir la incapacitat de distingir de les condicions inicials que es produeixen en aquelles escales, les que ens força avui en dia a treballar en probabilitats. I per tant, és una descripció efectiva la que estem fent a la nostra escala. Aquest concepte de teoria efectiva és molt potent. Fa molts anys la gent pensava que no, que sempre teníem que arribar a una teoria final, sempre final. Primer els grecs ja volien sempre tenir la solució final, no? Que si Anaxímenes, Anaximandro, que si l'Apeiron, que si els 4 elements, que si totes les teories, el Parmènides, el Nocer Noès, tot sempre era la solució final. I de mica en mica hem après que amb prou feines descrivim l'escala dels experiments que estem fent avui en dia. Ara hem passat unes èpoques que pensaven que estaven més a prop d'una teoria final, però ja en el món de les altes energies ja és oficial que sempre parlem de teories efectives i pensem que el Higgs segurament és un mecanisme efectiu d'entendre una cosa més profunda. Aleshores, nosaltres ja hem après que l'home s'ha de calmar una mica i que el que aprenem són teories efectives. Aleshores, és la mecànica quàntica una teoria efectiva? Perquè si ho és, aquestes coses que diuen els postulats sobre atzar les tindrem que revisitar. I dos persones potents opinen, d'alguna manera, que hi ha determinisme en última instància. I això, jo ja termino amb això. Només us vull dir que la física està feta un lío, que sincerament tots els processos estàndards òbviament tenim determinismes, per això fem un pont, per això podem fer ordinadors, podem fer de tot. D'acord, la mecànica quàntica dona probabilitats, però les sabem manipular per predir, no? Ara, en última instància, conté aquest element d'atzar, que no té res a veure amb el lliure albir, res, d'acord? I segona, que és qüestionable que la mecànica quàntica sigui una teoria final, d'acord? I jo amb això tanco el meu trosset i per tu, d'acord? Moltes gràcies d'aquesta introducció. Jo faré 4 punts sobre determinisme, 4 punts sobre reduccionisme i 4 sobre llibertat. Parlem de determinisme filosòficament en 4 sentits diferents: físic, biològic, social i teològic. El primer, històricament, és el determinisme teològic. Si hi havia un Déu omniscient que ho sabés poc, llavors quin sentit tenia la nostra llibertat? Perquè tot el que faries, diguem-ne, ja estaria previst. És a dir, clar, tot el que descobreix la física en determinisme, això estava inventat abans per la teologia i en certa manera és una premonició. No sorprèn els físics quan troben això, perquè estaven immersos en un ambient en què això era un tema contínuament discutit dintre de la teologia, especialment des de Sant Agustí. Llavors ja es plantejava aquest problema. Hi ha una mena de Déu, omnisciència, llei, diguem-ne, un tipus de característica general de la naturalesa que ens determini. Segon, actualment també sempre s'ha entès, i ara ho concretem en el genoma i en les neurones, un determinisme biològic, que bàsicament diem un determinisme genètic, un determinisme neuronal. Segons quin tipus de gent tinguis, limitaran, no determinaran del tot, sinó limitaran el tipus de coses que puguis fer i el tipus de connexions neuronals, que no està determinada totalment pels gens, també enfocarà una mica el que puguis fer. El tercer tipus de determinisme o de debat sobre el determinisme és social. Es referiria a allò que comentàvem entorn, i aquest entorn pot ser la família, pot ser l'educació, i ja està. I aquí tenim aquests 4 tipus de determinisme sempre en discussió. Al voltant d'aquests 4 determinismes sorgeixen 4 idees de llibertat. Des del punt de vista físic, ja comentàvem que en la física quàntica havies de suposar que l'espectador era lliure per poder escollir les direccions d'uns determinats eixos en fer els experiments de Bell.
Això és veritat, però fins i tot abans també necessitaves pensar que l'observador podia ser lliure. Si deies força igual a massa per acceleració i aplicaves una força a un objecte amb una massa, havies de suposar que podia ser l'experiment quan volguessis per assegurar-te que l'acceleració era aquella donada. Perquè si alguna cosa que no sabem fes que tu només poguessis fer l'experiment quan força dividit per massa és realment aquell valor de l'acceleració predit i no un altre valor que hagués pogut tenir, però que la teva manca de llibertat no permetés veure, no podries estar segur de les teves lleis. És a dir, al davant de qualsevol validesa de qualsevol llei també hi havia la llibertat de l'investigador, que per estar més o menys convençut d'aquella llei necessitava implícitament estar convençut de que era lliure. Això pel que fa a la física. Pel que fa a la biologia, les discussions estan dintre de la genètica, n'hi ha moltíssimes, però ara només esmentaria 2 punts, l'epigenètica i la plasticitat cerebral. És a dir, tu pots conèixer tot el DNA i malgrat això no sabràs del tot quina mena de gens es llegiran o no es llegiran, perquè hi ha, si per exemple una cua d'unes histones es fosforila i llavors canvia la càrrega d'aquella histona, llavors ja es fa més negativa, llavors aquella histona s'enganxarà menys al DNA o en aquella zona del DNA, que també és negatiu, i llavors serà més fàcil que aquell gen es pugui llegir, de manera que una cosa que no era en el DNA però pot ajudar a que es llegeixi o pot impedir que es llegeixi un gen, i això no hi era en el DNA, és a dir, en el DNA tampoc no hi ha tota la història. En les neurones, naturalment, no hi ha tota la història, perquè hi ha una gran plasticitat cerebral, i llavors tu pots decidir si et vols dedicar a la música, vols dedicar a l'esport, si vols dedicar a la física o a la química o a les matemàtiques, i llavors les àrees del cervell o el tipus de connexions que faràs en el teu cervell, aquestes sí que contribuiràs a fer-les tu i contribuiràs a enfortir-les tu. I llavors aquesta plasticitat et dona una llibertat també prèvia a la consideració que tindries sobre un cervell ja format, perquè el cervell va variant de minut en minut, o diríem d'hora en hora. Des del punt de vista social, no en parlaré gaire, perquè pensem en la família, en l'educació, com han anat canviant els models, des de models familiars, molt impositius, des dels models polítics també molt impositius, a models més democràtics. I pel que fa a teologia, també han anat canviant molt les visions que es tenien de la teologia. En el catolicisme, amb el Concili Vaticà II, també aporta coses que són bastant diferents de les que hi havia abans. Comentaris sobre el reduccionisme. Fins a quin punt som només àtoms? Bé, llavors, evidentment, no som només àtoms, som també temps. Clar, si algú diu aquest vas és només àtoms, bé, aquest vas no és només àtoms, té també una història. I aquesta història, el silici, si anem a un gra de sorra de la platja, aquell gra de sorra no és només els seus àtoms, ha estat una història. D'on ve aquest gra de sorra? Quina mena de processos l'han format? I té tota una sèrie d'història, i aquest paper de la història juga un paper diferent en la visió del món que tenen els físics de la que tenen els biòlegs. Per exemple, els aminoàcids són lavògirs, poden ser lavògirs o dextrògirs, però a la biologia només trobem els lavògirs i no trobem els dextrògirs. Llavors, per exemple, la nostra biologia està formada, les proteïnes, per 20 aminoàcids, podrien ser 15, podrien ser 18, en lloc dels 20 que ens formen podrien ser uns altres tipus d'aminoàcids, no tindrien per què ser 20, naturalment. I llavors, clar, ens preguntem davant d'això, com reaccionarà un físic, un químic? Intentarà buscar raons físico-químiques que li diguin, si és possible, que potser en qualsevol planeta on hi hagués vida hi hauria també els mateixos aminoàcids, o potser no, o hi hauria els aminoàcids que funcionarien biològicament serien els lavògirs i no els dextrògirs. En canvi, el biòleg, clar, s'ho mira amb molta més perspectiva. Diu, la història compta molt, i els atzars que hi ha hagut al llarg de la història compten molt. De manera que fer una biologia del cos actualment basant-se en que les proteïnes poden estar formades per 20 tipus d'aminoàcids diferents, ja és admetre tota una història prèvia que no és gens òbvia.
Segona idea sobre el reduccionisme. Som només àtoms, ens preguntàvem. Bé, dir només àtoms, aquest només s'ha d'anar molt en compte, perquè la física ens diu que en principi hauria d'hagut d'haver simetria entre matèria i antimatèria. Si hi hagués hagut simetria entre matèria i antimatèria a l'inici de l'univers, ara només hi hauria llum. De manera que és sorprenent que hi hagi matèria actualment. Com es produeix aquesta matèria? Coneixem alguns fenòmens que produeixen petites ruptures de simetria entre matèria i antimatèria. És una de les coses que s'estudia a l'ELAC-C, amb les desintegracions d'algunes desintegracions de mesons B, etc. Però amb el grau que donen aquestes petites ruptures de simetria, tot just n'hi hauria per formar una galàxia, unes poques galàxies, i no els 100.000 milions de galàxies que tenim. Encara hi ha coses que no entenem, de manera que quan diu som només àtoms, aquests àtoms, al darrere d'aquests àtoms hi ha el debat. Primer, perquè hi ha qualsevol tipus de matèria en l'univers, i segona, perquè els àtoms van més enllà de l'hidrogen i de l'heli, perquè hi ha carboni. Això demana unes sintonitzacions de les constants físiques, que és un tema de molt de debat i de molt d'interès en cosmologia. Tercera, apunt sobre el reduccionisme. Podríem dir que la química es redueix a la física. Jo no crec, per ara no. Algun dia potser sí que s'hi reduirà, però per ara certament no. Ara la física parteix, un cop els químics li han dit que hi ha àcids, que hi ha bases, que hi ha una sèrie de substàncies que tenen determinats tipus de propietats, llavors hi fa el físic, i a través de càlculs quàntics molt complicats de la química quàntica arriba a comprendre quins tipus d'energies s'alliberen allò, quina mena de formes té la molècula un cop li han donat les directrius, però a priori, si li donessin les equacions de Schrödinger, feina té arribar a àtoms amb uns quants electrons o molècules amb uns quants àtoms. De manera que una il·lusió de reduccionisme la crea el fet de que nosaltres podem descompondre una realitat complexa en realitats inferiors, la cèl·lula en molècules, això és la biologia molecular, però encara estem lluny d'haver realitzat la biologia sintètica, que seria agafar les molècules i a partir d'aquestes molècules fer una cèl·lula viva. El dia que ho haguem aconseguit, llavors potser ja podrem parlar de reduccionisme amb una mica més d'autoritat. De moment, l'autoritat científica per parlar de reduccionisme és minvada. I quart, podríem dir que un cop la realitat té diversos nivells, podríem començar per àtoms, podríem passar a molècules, podríem passar a macromolècules i supramolècules, podríem passar a cèl·lules, podríem passar a organismes. I llavors el problema és que a partir dels àtoms, d'uns quants àtoms, els pots combinar de tantes maneres, pot ser moltes molècules diferents. A partir d'unes poques molècules pot ser molts tipus de cèl·lules diferents. A partir d'unes cèl·lules pot ser molts tipus d'organismes diferents. I llavors hi ha una explosió. A mesura que vas pujant de nivell hi ha una explosió enorme de possibilitats. I llavors es fa molt difícil arribar a predir quina mena, a partir d'un cert nivell, com funcionarà el nivell superior. Un cop coneixes el nivell superior i com funciona, llavors sí que anant al nivell inferior i fent molts nombres i molt d'anàlisi, pots entendre una mica per què aquell nivell funciona així. Però predir com funciona un nivell, això és molt difícil. I ens podríem preguntar també, dintre d'aquest reduccionisme, ens podríem preguntar fins a quin punt aquests diferents nivells un controla l'altre. Clar, si fos el nivell inferior que controlés tota la realitat superior, podríem parlar d'un reduccionisme estricte, però cada nivell pot controlar també els nivells inferiors. Nosaltres estem fets de matèria, però en canvi nosaltres, a través de la ciència, hem pogut fer matèries que no havien existit mai a l'univers, hem pogut fer nous tipus de matèries. No podem dir només que estiguem controlats per la matèria. Nosaltres també hem controlat la matèria i això passa en els diversos nivells jeràrquics de la complexitat de l'univers. I finalment llibertat. Clar, la llibertat depèn del temps, per exemple. Quin és el concepte de llibertat que tenim?
Aquest concepte depèn molt del concepte del temps. Quan un pensa que la llibertat és fer a cada moment el que vol, té un concepte de llibertat. Quan pensa que la seva vida és un tot, té un altre concepte de llibertat. I llavors l'individu que vol ser esportista bo, naturalment, la seva llibertat serà triar fer aquell esport, no serà fer cada moment el que li dona la gana, no serà, ni li passaria pel cap fer a cada diumenge el que vulgui, sap que cada diumenge haurà de jugar i li agradarà fins i tot jugar, però ell mateix consideraria que està boig si vol arribar a ser un gran futbolista o vol arribar a ser un gran científic, no comprendre que la llibertat doncs la pots enfocar a diversos horitzons. Si l'enfoques a un horitzó llunyà, la teva llibertat està més propera al determinisme, a l'autodeterminisme, que no pas atomitzar el temps en tota una sèrie d'instants inconnexos, que és una cosa que passa avui bastant. Segona, sense determinisme no hi hauria llibertat. Clar, quina mena de llibertat si no tens un propòsit? La llibertat també vol dir poder triar una sèrie de vies i de propòsits. Clar, si hi hagués un propòsit i no sabessis com arribar-hi, no hi hagués cap manera de fer que el teu fet apunta cap a aquell propòsit, difícilment podries parlar de llibertat. Naturalment, aquest problema no es posa tant si la teva llibertat és fer a cada moment el que vols, sense propòsits a llarg termini i sense responsabilitat. Clar, la responsabilitat també neix de la capacitat d'haver pogut tenir una certa capacitat de predicció de les conseqüències del que faries. Si no hi ha conseqüències, si no pots predir les conseqüències, naturalment aquell problema legal de què abans parlaven es posa, i en la filosofia del dret el tema de determinisme i llibertat, naturalment, i responsabilitat es posa molt. Però, naturalment, la llibertat no pot ser només determinisme. Si tot fos determinisme estricte, no podria haver grau de llibertat. Això és una cosa que ja sabien els grecs. I el determinisme de Demòcrit i el d'Epicur és molt diferent. El materialisme de Demòcrit és un materialisme determinista, però Epicur s'adona que aquest determinisme, si el pren a ultrança, negaria la llibertat. I llavors, molt abans de la mecànica quàntica, ja Epicur pensa que de tant en tant algun àtom es desvia de la via recta que hauria de seguir i pren una altra trajectòria d'una manera absolutament atzarosa, que és suficient per trencar la cadena. Si llegeixen Epicur ja veuran que diuen no cal que sigui a cada moment. Si a cada moment es trenquen aquestes vies, no seríem lliures tampoc. N'hi ha prou a trencar de tant en tant la cadena purament determinista i purament causal. Incidentalment, la diferència entre els materialismes d'Epicur i de Demòcrit va ser l'objecte de la tesi doctoral de Karl Marx, és a dir, és una cosa, diguem-ne, molt estudiada i molt coneguda. I finalment, doncs, alguns determinismes, algunes coses que poden inhibir la llibertat. Una d'elles, molt sovint, les coses que més desitgem són les coses que més ens esclavitzen. Diem-ne el plaer, per exemple. I llavors el plaer es pot convertir en molt esclavitzador. Ara no entraré en discursos morals, sinó parlaré només de ratolins. I llavors una manera que van tenir de localitzar que el nucli accumbens era un dels centres, i la dopamina actuant en el nucli accumbens era un dels centres, diguem-ne, més de plaer més intensos i d'esclavització més intensa, va consistir a posar uns petits elèctrodes en unes cèl·lules d'unes rates d'aquelles zones i llavors veure que aquelles rates es podien produir una petita descàrrega elèctrica anant a un racó de la seva gàbia i aquelles rates van deixar de menjar, van deixar de practicar el sexe, van deixar de beure i van morir per esgotament de plaer perquè contínuament estaven enganxades al plaer. Per això s'estudia molt en connexió amb l'addicció a les drogues, això. De manera que aquí he apuntat, dic, uns quants punts sobre determinisme, sobre reduccionisme i sobre llibertat, i quan vulguin en podem parlar amb les poques coses que jo em pugui dir. Gràcies. Gràcies, professor Jou. Ara tenim un torn de preguntes per qui vulgui. Dues preguntes. La primera és la més curta. Es farà més vegades, això? Enhorabona. O sigui que la primera pregunta suposo que ho farem més vegades, no? Una sessió així. La pregunta era... No, jo volia fer un còctel entre alguna intervenció del professor Latorre i del professor Jou, que l'últim parlava molt de passada sobre l'asimetria de l'univers, que jo, amb desconeixement de física, a mi m'ha meravellat sempre, perquè si hi ha
un determinisme de llei científica, és absurd l'existència de l'univers, que seria o llum o matèria antimatèria, no? I no existiríem. No? Llavors això jo crec que porta a dir, en algun moment hi ha hagut dues coses, o atzar o decisió o asserció en algun moment, no? I com a hipòtesi de la simetria de l'univers. I llavors, parlant de la teoria de l'efectivitat com un factor dins del coneixement científic, a mi em recorda també a Thomas Kuhn, que en la teoria sobre les revolucions científiques, que és la influència social o de les modes. Llavors la pregunta és, no hi ha massa influència o complexa de temes que són més de teoria del coneixement quan parlem de l'atzar en el moment de la física quàntica, quan reconeixem que només si hi ha un observador i per tant persona i coneixement es pot crear l'atzar, perquè d'alguna manera la ciència no és capaç fins avui de demostrar la possibilitat d'atzar sense observador, no? Bé, la primera cosa de la ruptura de simetria entre matèria i antimatèria, com que no sabem com s'ha produït, encara poca cosa em podria dir. El que passa que el que es busca no és un procés casual que ho doni, sinó simplement un procés sistemàtic en què les interaccions febles i potser algun element de les fortes pogués trencar alguns tipus de simetries d'aquestes i fer, per exemple, que algunes partícules es desintegressin lleugerament més lentament que partícules en un moment decisiu de l'univers quan les temperatures són prou elevades. Aquesta seria una possibilitat i en aquesta no necessàriament s'hi posa el caos, sinó la simple estructura de les lleis. I una cosa que veiem, actualment, com que no coneixem una llei completa de l'univers, doncs el nostre univers no fa cap falta, simplement. I llavors la sorpresa no és només de que existeixi la matèria, sinó l'univers, i en concret aquest univers, quina falta fa, perquè hi ha molts altres universos imaginables. Fins ara la gent imaginava un univers més o menys com el nostre, però en els últims 20 anys s'han examinat tants tipus d'universos, variant una mica les constants físiques i tot, i els universos eren tan completament diferents que llavors és una cosa que arribes a la conclusió que potser cap univers concret fa falta i potser ni tan sols el conjunt d'universos possibles farien falta, i llavors això no... Quan ja ens posem més a lo filosòfic, llavors ja arribem a un moment que la física ja no poca cosa en diu. Sí, per afegir, és cert, no? O sigui, el tractament de número bariònic és un tema complicat i s'estudia, o sigui que és un tema de recerca, no? I també la possibilitat que diu ell d'universos possibles, bueno, això és una de les modes que ja ara està decaient de teoria de cordes, no? Però el landscape, que se'n diu, si alguna persona ha llegit això, el número d'universos així possibles, com a mínims d'unes certes equacions, al final eren 10 a la 500. O sigui que al principi es tractava que la teoria de cordes tingués un buit únic i que fos el nostre, el nostre món, i ara en el landscape se sap que hi ha més de 10 a les 500 possibles solucions. I l'altra pregunta era la part aquesta de... És que és molt complicat. O sigui, el fet d'assumir un observador és molt complicat dintre la física, perquè tindria que formar part del sistema, no? Aleshores, com es fa això? També és per dir que és una cosa semblant al definir el temps. El temps ve definit per un procés periòdic. Ell és un sistema periòdic i ara mesuro quantes vegades això triga respecte al meu sistema periòdic. Per tant, un rellotge forma part de l'univers. Si tu vols descriure l'univers, quin és el temps de l'univers? Si és una part de l'univers. I passa el mateix. Com vols descriure la mecànica quàntica si necessites un observador extern per postulats, quan el normal seria que l'observador fos part del sistema. D'acord? Aleshores tot seria coherent, tot seria unitari, tot seria determinista, si agafes aquesta opinió. No? O sigui que és un fet molt complicat. En aquest sentit, també, de passar del sistema quàntic al macroscòpic, aquest procés que se'n diu de coherència, també ha hagut una gran quantitat de gent treballant recentment
I bueno, doncs ja han sortit aquestes paraules tan xules com quantum darwinism, darwinisme quàntic, que els estats macroscòpics que veiem és una mena de selecció dintre del món de les lleis quàntiques, i els pointer states són els estats macroscòpics que veiem. En fi, només vull dir que com és un tema de recerca vol dir que òbviament no l'entenem. Si l'entenguéssim la solució te la diria, no? És un tema molt complicat. Si voldria fer un petit apunt relacionat amb això, que hem dit que potser hi hauria 10 elevat a 500 universos, però si van fins a la 7ª generació, la probabilitat d'existència, com a mínim de la meva existència, és de l'ordre de 10 elevat a menys 968, de manera que una cosa que ens impressiona més 10 elevat a 500, quan comences a pensar sobre la probabilitat de la teva existència, la probabilitat de l'existència del teu pare, de la teva mare, dels teus avis i tot això, entres en un delirium tremens, que si vas a 15 generacions, la cosa més improbable de l'univers ets tu mateix, i llavors és una cosa que no convé tenir-ho present, perquè si no a vegades quan jugues a probabilitats penses que tu ets una cosa necessària i que les altres coses són les atzaroses, i quan en realitat la cosa, diguem-ne, que no fa cap falta ets tu mateix i no les altres coses. Això bé, dona molta llibertat, molta tranquil·litat d'esperit, d'altra banda. De tota manera, eren solucions d'una única equació, que no és el mateix. Pot ser, efectivament. Una cosa és manipular estadístiques i una altra és tenir una equació i que no és fer comptes, això no és manipular estadístiques, és fer comptes. No, és trivialot això. En canvi, que la teoria de cordes tingui tant no és trivial, això. No, bueno, i l'altre encara menys. L'altre és una cosa que pot calcular qualsevol criatura, i el de la teoria de cordes primer t'has de creure que hi ha supersimetria, que ja és creure, i després has d'anar creient altres coses. I l'altre és un càlcul de criatures, de nombre d'espermatozoides, etc. Però són coses que ara no entrarem en aquests detalls. Hola, professors. Gràcies pel seu temps, primer de tot. Jo 3 coses, a veure si les puc sintetitzar. El primer, diverses les han comentat entre els dos, així que qui vulgui respondre lliurement, si és que existeix, clar. El primer, respecte al tema del determinisme, com s'entraria això amb el tema del Big Bang, no? És a dir, un infinit que sembla que sigui l'univers, que comença en un punt, és a dir, abans d'allà què passava, no? És a dir, sembla que hi hagi un punt d'inflexió que dona raó d'aquest canvi, i si és compatible això amb un determinisme de lleis que són sempre iguals, o s'ha de tornar a un etern retorn de tipus dels grecs, no? De que l'univers sempre acaba sent circular igual. La segona, una aparent paradoxa, perquè no estic segur que aquesta pregunta es pugui respondre només des del punt de vista científic, no? Perquè la ciència és un mètode, i com tot mètode s'adequa a un objecte, i si és un mètode limitat només pot veure certes coses, no? És a dir, si utilitzo un detector per detectar certes partícules veuré aquestes però potser no unes altres. Aleshores, un tema com el lliure albir, que crec que és filosòfic, no sé si pensen o creuen que la ciència pot ser un mètode limitat per poder arribar a abarcar-lo. I l'última, respecte al tema dels 3 segons, no? De poder determinar l'essència de la decisió i tal, se m'acudia, perquè també ha citat a Kant i de més, sembla que Kant deia que, ell l'anomenava, diria que el noumeno, i si no corregeixin, que és com l'essència de la cosa que era incognoscible, no? És a dir, que podem conèixer el que ens ve pels sentits de la realitat, però com l'essència que hi ha darrere, és a dir, el verdader ser, sempre ens queda com velat, no? És a dir, en aquest sentit, com saber que aquells 3 segons, el que veiem, aquells punts que es detecten al cap, són realment l'essència i no una conseqüència d'una cosa prèvia. I veure si això es pot resoldre o no. Gràcies. Jo et puc dir que el del Big Bang ni deia. Ara, si algú sap alguna cosa aquí, ni deia, res, 0. O sigui, la física, aquestes escales no sabem. Abans, just després del Big Bang ja no l'entenem, abans ni deia. I per això hi ha religions, hi ha aquestes coses, no? I
No sé, digues tu. No, el que passa, hi va haver un moment quan no es posava la quàntica, l'origen de l'univers, llavors es pensava que tindries una teoria única que et descriuria no el que hi havia abans, sinó que hi hauria just, abans no tindria sentit parlar-ne perquè començaria el temps, la matèria, l'energia, tot començaria l'espai al mateix temps. Però quan s'hi va ficar la quàntica, llavors i quan s'hi va ficar la relativitat general quàntica amb la possibilitat hipotètica de moltes fluctuacions d'espai, temps i tot això, llavors hi va sortir la idea de que l'espai i el temps podien ser molt diferents del nostre temps i que potser el que nosaltres considerem l'origen de l'univers seria només l'origen del nostre univers i que abans potser hi havia un altre univers que es va col·lapsar sobre ell mateix i va rebotar, o bé potser que el nostre univers és el resultat d'una fluctuació quàntica d'un univers anterior ja en un estat molt diluït. Hi ha moltes possibilitats i no en sabem res. La veritat és que no en sabem res, però ja no del moment del Big Bang, sinó bastant abans. Dir com funciona la física quàntica ho estem explorant ara unes escales espacials molt petites, però incomparablement molt més grans que les longituds de Planck, on haurien de començar coses estranyes, i llavors d'això no en sabem res. Pel que fa al detector lliure albir, no ho sé, però vaja, quan analitzes un poema veus que és independent de la tinta amb què hagi estat escrit. Llavors, clar, el sentit que tingui el poema el pots escriure amb una tinta, amb una altra, el pots posar amb ordinador, etc. I el sentit que té serà diferent per les persones, etc., però no té res a veure amb la matèria, absolutament, com a mínim la matèria de tinta. Llavors diran, té a veure amb la matèria neuronal de l'observador. Fins un cert punt. El que passa que més que la matèria, allà el que intervenien eren estructures que s'anaven formant i que després desapareixien, perquè en el moment de més creativitat són moments en què llavors també es produeixen, s'incrementa l'element explorador, l'element atzerós en el cervell, i llavors les coses són molt... no és una cosa material que duri per ella mateixa, sinó són petits flaixos que van sortint. I de lo de l'Ivet realment és molt curiós, n'he sentit a parlar moltes vegades i sempre em sorprèn. I llavors la idea del fenomen de Neumann, quina cosa és realment el Neumann, el fenomen, doncs realment no sabria respondre, el cervell és bastant misteriós i realment doncs no ho sé respondre. D'acord amb tot, només, home, per provocar-vos, no? Jo diria que provocar els físics només. Jo diria que en última instància allà dalt, a les energies aquelles del Big Bang, no pot haver l'espai-temps com l'entenem ara, no? Això és de nou una cosa efectiva. Això del continu i tot això, segur que no. Jo no crec que hi hagin varietats diferenciables a l'escala de Planck. Sincerament, si hi ha alguna cosa darrere de tot, ha de ser aritmètica, ha de ser teoria de números, res més. No veig cap element bàsic que ara jo, amb el meu cervell, pugui entendre que sigui més profund que les relacions bàsiques, els primers, coses d'aquestes. Aleshores, en última instància, penso que molts dels conceptes que manipulem són efectius. El continu en concret, penso que és un concepte efectiu. Però és el meu parer, que ningú pensi que estic parlant en nom de la ciència. Però com a mínim en nom de Pitàgores, sí, i és bonic sentir 3.000 anys després les paraules de Pitàgores. Bueno, ell deia que és una cosa que jo comparteixo. Que era un geòmetre, no? Jo dic que no era un geòmetre, que era una teoria de números, no un aritmètic. Bueno, però ell jugava també amb els nombres, amb el 2, el 3, el 5, no només amb geometria, però sí, en el fons estem convençuts els que tenim una certa atracció per la física, d'aquesta atracció dels nombres. Ara, si hi ha varietats diferenciables o no, el dia que coneguem bé la física quàntica, escales petites, doncs ja veurem, però escales petites... Ens morirem abans, David? Oi, cap falta, a mi no fa cap falta saber, ja he dit que jo sobrava aquí, de manera que la necessitat de sobre un jo que sàpiga alguna cosa em sobra fins i tot per mi mateix, això ja és... Però és bonic, seria bonic saber... I els experiments de l'Ivet, ja que els has esmentat i ella ha tornat, doncs ara els seguits són més interessants, estan buscant processos on tinguis fins a 30 segons d'anticipació. Seria ja una cosa xula, eh? Sí.
Més preguntas, va. Sí, yo quería preguntar al profesor Latorre. ¿Dónde? Estoy aquí. Estoy aquí. Una pregunta con dos partes, porque primero me gustaría que me aclarase una cosa que no he entendido bien de lo que he dicho. Yo tampoco, pero bueno. Vale. Ha dicho que, o sea, se podría, o que existe una teoría de cierto hombre que dice que llegaríamos a un determinismo puro cuando llegásemos al nivel de Planck, y después también ha dicho que quizá era más consistente pensar que nunca llegaríamos a ese determinismo más puro, sino que iríamos cambiando simplemente, no sé cómo lo he expresado, ¿no? Pero que iríamos avanzando, iría apareciendo de nuevo el componente azaroso y pensaríamos que eso es el esquema adecuado, pero después descubriríamos otro, etcétera, ¿no? Sí. Entonces, teorías efectivas. Sí, efectivamente. Entonces, yo quería preguntarle si cree que esto tiene alguna influencia o tiene alguna relación con la motivación en el esfuerzo científico. Hostia. Porque, quiero decir, si en cierto modo, ¿no? O sea, se trabaja y se construye con la conciencia de que el esquema va a ir aumentando y no tenemos teorías que son verdad, sino teorías efectivas, ¿no? ¿Está el científico motivado porque persigue la verdad o está intentando buscar un esquema cada vez más cerrado, pero que igualmente acabará llevándole a otro... ¿Entiendes lo que quiero decir? No sé cómo expresarlo. Yo creo que sí, creo que te he pillado. Vale. Entonces, la pregunta es esta. La pregunta es si esto puede interferir en la motivación del esfuerzo científico y de dónde se quiere llegar haciéndolo, etcétera. Bueno, ahí también hay muchos estudios, ¿no?, de por qué los científicos hacen su ciencia. Y no es trivial, ¿no? En general dicen, no sé si has leído, que mucha gente lo hace para demostrar a los demás que es listo. Oye, esto es muy antiguo, que el motor principal es el ego. Y esto yo creo que está así. Quisiera matizarte una cosa, las teorías efectivas porque tienen un pequeño matiz negativo en la forma que lo has dicho, porque es como que me desmotiva como científico para estudiar, porque ahora creo que es una teoría que solo vale ahora y que voy a mejorar, profundizar, ¿no? Un puente se sigue haciendo con las leyes de Newton, ¿de acuerdo? Una teoría efectiva es perfectamente válida en el dominio de aplicabilidad. Y con eso haces un puente, y con eso haces muchas cosas. No necesitas mecánica cuántica para hacer ese puente. No, el ingeniero que estudia eso no ha estudiado mecánica cuántica y se aguanta. Ahora, para hacer un láser, bueno, casi que sí que sepas un poquito de mecánica cuántica, ¿no? Es decir, que en cada dominio que vamos analizando, es cierto que las leyes se van refinando, pero no invalidan las anteriores, son perfectamente válidas. Para jugar al billar y calcular cómo va a ir aquello, no te hace falta mecánica cuántica, ¿de acuerdo? Y es perfectamente válido. Bueno, pues ahora sí que la segunda parte es, ¿te motiva o no te motiva? Yo esto, cada uno de vosotros, los que estáis por aquí, tenéis vuestra motivación, ¿no? Te puedo decir que viví la época que todo el mundo creía que había una teoría final, las teorías de gran unificación. Bueno, cuando estudiabas, estudiaban las GUT, Grand Unification Theories, la teoría del todo, el TOE, las teorías de cuerdas. Yo viví esa época. Y de repente apareció el concepto de que no, que basta con que sean efectivas, que no hace falta que sean renormalizables. Varias palabras de estas que se usaban. Y es cierto, hay una cura de humildad, pero es la correcta, ¿no? O sea, ¿qué pasa? Que fíjate que, déjame que te haga el argumento, mira, tú has nacido en el exacto, preciso momento de toda la historia de la humanidad que has llegado a saber la teoría final del todo. Toma ya qué suerte has tenido, porque la Tierra lleva sus miles de millones de años aquí. Y tú has sido exactamente esa persona. Bueno, pues no, ¿vale? Pues no. Y ahora, cada generación lo aprende a su manera. Y tal vez ahora, que la ciencia va madurando y solo tiene la ciencia potente, pues tiene pocos años, pues de repente, tal vez ahora ya se ha asentado la teoría de que uno lo que va haciendo es moviendo la frontera muy poquito y tiene que aspirar a resolver mucho, pero lo que va a hacer mañana en su trabajo es una cosa muy humilde. Es entender la teoría efectiva que ahora mismo está describiendo esa parte de la física. Y yo al menos lo veo así, no creo. Además también, dejadme que haga una provocación, yo creo que las grandes revoluciones están acabando.
Para aquellos que sean físicos, F igual a masa por la aceleración, la banda derecha tiene masa, longitud y tiempo. Hay dos relaciones entre ellas, una es la velocidad de la luz, la otra es h barra. Solo hay dos grandes constantes a determinar que cambian los dominios de aplicabilidad de las leyes, no hay más. Hay la escala de Planck como escala absoluta. O sea que nos toca cada vez más aprender el detalle de cómo funciona el universo en los casos concretos, y las grandes paradigmas pues tal vez no van a sufrir cambios en mucho tiempo, ¿no? Yo creo que la mecánica cuántica va a estar aquí durante mucho tiempo con nosotros. O sea que los debates filosóficos como este van a durar, però un montón. Sí, el que passa que a l'anar a escales més petites podria ser que entrem en un tipus de mecànica quàntica completament, allò que deia el Toft, per exemple. És molt fàcil d'imaginar una relació que vagin augmentant els efectes de la quàntica, els efectes de l'energia a mesura que vas disminuir la longitud d'ona fins a un llindar, i després que disminueixin i passis a una cosa perfectament llisa. Clar, poden passar tantes coses que aquí no ho sabem. No ho sabem. I pel que fa a teories efectives, bueno, jo em dedico a la termodinàmica i vaig triar que és una teoria efectiva. No és que menysprei les coses microscòpiques, naturalment a mi m'agrada molt precisament aquesta quàntica, escales molt petites com deu ser i coses d'aquestes, són coses per això és per entreteniment intel·lectual, pel nucli accumbens i la dopamina que deia abans. Però, per exemple, jo vaig fer termodinàmica, que era la branca més carca, diguem-ne, més morta, figura de la termodinàmica, figura, és així com la consideraven en lloc de partícules elementals, perquè en partícules elementals et deien que ho sabries tot, perquè lligaven les partícules amb el cosmos, però oblidaven tot el que hi havia al mig, oblidaven l'oceanografia, oblidaven la geofísica, oblidaven la tecnologia, oblidaven la vida. Ostres, i llavors dir que tenien una teoria de tot, clar, ho trobaves una mica, sempre t'has sentit una mica distanciat de coses d'aquestes, perquè clar, els conceptes de física també varien segons les branques, i a mi que m'agradava era una física que fos realment una ciència de la naturalesa i que et portés a preguntar-te per la sorpresa del més gran i del més petit, però sense oblidar les coses que hi ha enmig. I pel mig hi ha tot un món fascinant, molt atractiu, que encara que sigui una cèl·lula també és una realitat efectiva, podríem dir, és molt interessant. I per provocar, com sempre. Estic d'acord. Jo no sé si ho notes, David, però no sóc d'aquests que només creu una cosa. No, a mi m'agrada absolutament tota la física. Bueno, la majoria de físics, ara també hi he extrapolat per també... Sí. No, només volia... No sé per què. Sí, perquè has dit això, que potser que és interessant i tal, o seria divertit entendre les coses petites i a més, i útil. Per exemple, només per dir-vos coses que s'estan fent enguany, s'estan començant a crear rellotges no basats en transicions atòmiques, sinó en entrellaçament entre partícules, perquè és molt més subtil i es trenca més fàcilment. Resulta que ja tenim possibilitats d'anar a precisions de 10 a la menys 18, i possiblement arribarem més enllà, una part en 10 a la 18. Més, un segon, l'univers són 10 a la 17, un rellotge amb una precisió millor que un segon a l'edat de l'univers. I això, com sabeu, les conseqüències de tot això són el GPS. O sigui que podrem, a la llarga, si controlem sistemes quàntics de dues partícules d'una forma fina, podem tenir precisions que són molt més fines que la micra per GPS. És a dir, que algun dia es farà una cosa tan autèntica com necessitar un satèl·lit per operar-te amb un robot amb una precisió de la micra, no? Molt millor que l'home humà. No? O sigui que estem començant a explorar dominis de precisió increïbles. És un repte d'aplicabilitat, d'entendre, de domini. Ell ha dit abans, quan entenem aquí comencem a dominar el de baix. Totalment cert. No? Pues estem començant a dominar a un nivell que mai s'havia fet. ¿No? Y aquest es el gran reto. Yo también tenía una pregunta sobre lo que antes decías sobre la justicia, ¿no? Porque antes no he formulado opiniones mías antes, Sí, no. Solo he dicho lo Cashmore, que decían ¿no? otros. Cashmore. Sobre eso, ¿no? Que si efectivamente todo está determinado, pues entonces habría que revisar todo el sistema judicial, ¿no? Pero, no sé, a mí me saldría como decir que cada uno tiene como una necesidad de justicia, ¿no? O sea, que no es algo simplemente, o sea, porque pensaba, a ver,
si a un niño su hermano le destroza su mejor juguete, ¿cómo se lo explicas? Que tranquilo, todo está determinado y eso, ¿no? O sea, entonces diría que no es solo un hecho cultural, ¿no? O sea, no puedes... ¿no? Y esto es... Yo creo que este es el corazón de la idea, que aunque lo aceptases científicamente, ¿cómo vivimos? ¿Cómo vivimos? Entonces puedes argumentar que ya está determinado, que yo haré este razonamiento y tendré leyes porque ya que todo está puesto, ¿no? Pero el hecho de que revisitemos la justicia, atención, se está haciendo, ¿eh? Cuando uno dice que este señor tiene demencia, lo cual es un proceso químico que se da en el cerebro, aceptamos que la ley no es la misma, que hay cosas transitorias. O sea, la ley como que acepta ciertas y otras no. Por ejemplo, sabemos que hay ciertas personas violentas y que hay cierta genética implicada en ello. ¿Qué hacemos a partir de ahora? ¿Te hacemos un análisis genético y ya te ponemos en la cárcel antes de que seas malo? Coño, déjame al menos que peque, ¿no? No, en serio, es muy, muy complicado. Mira, tuve una discusión con un amigo mío biólogo muy potente de estos de biología molecular y él me decía, yo no puedo creer que haya algo más que química, me decía él. Digo, esto es, dice, el cerebro es química. Dice, pero no sé cómo vivir con esta idea. Me decía, no sé cómo vivir. O sea, ¿cómo soy consistente una vez me he dado cuenta de esto? Pues nada, hablando y comentándolo con amigos, porque ir y decir, vamos a cambiar la ley, no me atrevo. Y yo creo que, yo particularmente me siento en la misma opinión. Yo puedo creer, ¿no? Y yo lo digo abiertamente, yo creo que no hay más que química, sinceramente, no veo otra salida. Pero no veo cómo congeniar esto con la estructura de nuestra sociedad a nivel práctico. No lo sé, porque es que no lo sé. Si lo supiera os lo diría, pero no lo sé. Habían por allá más preguntas. Jo volia comentar per què redueix sempre el problema de l'atzar només a la mecànica quàntica? Perquè no n'hi ha la física clàssica. Sí, a veure, per exemple, la mecànica quàntica es requeriria el problema de la mesura per a afegir l'atzar. El problema de la mesura també està en la física clàssica, que ens juga al problema del caos. Però és determinista, ja no hi ha atzar allà. Sí que hi ha atzar, és a dir, és impossible, per a tot propòsit pràctic és impossible predir com es comportarà. Això és una altra cosa, propòsit pràctic, o que l'home sigui capaç de llegir-lo, però el fet de que el sistema no depèn, la lluna no depèn de que la mesuris. Això és el que diu la física clàssica, d'acord? Sí, però si la deixes evolucionar suficient, és un problema de tres coses. I tu no seràs capaç de produir una predicció fidedigna, però això no treu que estigui determinat on estarà. Si millores l'ordinador, millores la predicció. Però al final el que ens estem referint així és qualsevol propòsit pràctic. No, això és el que jo t'he dit. Determinisme estricte no té res a veure amb que l'home ho coneixi. És el fet si la llei ho és o no ho és. La lluna estarà a tal puesto? Segur. I la prova és que a mesura que millores els teus ordinadors, millores les prediccions. Per tant, la llei era correcta, entens? Ara que és un sistema caòtic, que té comportament no lineal, d'acord, però això és només el coneixement que l'home en té d'això. Això no vol dir que la llei sigui o no sigui determinista. Sí, però en ciència nosaltres hem d'acceptar que el determinisme pràctic existeix, perquè estem basat en normalment es basa en causa-conseqüència. Ara, si traslladem al món humà, a la nostra societat, els problemes que tenim, qualsevol propòsit pràctic, podem predir en 3 segons el cervell com reaccionarà en 30 segons, però no es pot allargar infinitament perquè sempre anem... Però no ataca el cor profund de la idea de que la natura sigui determinista. No cal, és a dir, nosaltres mateixos estem dins de la natura i no cal atacar aquest sistema. La natura es comportarà d'una manera i nosaltres mai podrem arribar a saber com el món serà d'ací 1.000 anys, perquè és un sistema molt complex, molt caòtic. Per què? Per què no tindrem ordinadors superpotents d'aquí a un segle? Per exemple, fa 30 anys es va fer el protocol d'internet. Ara s'estan acabant les adreces, que era el protocol 6, perquè no es va predir en aquella època que hi hauria tant de consum d'adreces IP per a fer. I ara s'ha hagut de fer un altre en què estem molts de bilions més de possibilitats i se creu que això durarà infinitament, però no tenim possibilitat de saber quan estem augmentant la complexitat com això es comportarà. Però és que complexitat no té res a veure amb determinisme. T'insisteixo, l'home no té res a veure amb el fet. Una altra cosa és les actituds morals que prendràs i també és que això ja és tot home, però la pregunta que jo deia de determinar són les lleis de la física.
sí o no deterministes. No té res a veure... Bueno. Ja, però les lleis de la física al final acaben recorrint al problema de la mesura, que sempre acaba recorrint a l'home i el lliure albir de l'home. És a dir, si recorrim a l'home, que és el propòsit pràctic, al final la resposta és sempre la mateixa, ja siga per a sistemes complexos o siga les lleis més bàsiques de la natura. Aquí l'interessa saber si la lluna està orbitant la Terra és a l'home, a l'observador, al qui fa la mesura. Està tot lligat. Separar la mecànica quàntica de la resta de física no li veig molt de sentit. Bueno, si no he transmès la idea correctament. La física clàssica és predictiva, tota ella. Les equacions són equacions diferencials predictives. Determinista, més aviat. Perdó, correcte. És determinista perquè predictiu voldria dir que tinc coneixement explícit de les condicions inicials, no? És determinista, no hi ha cap element, o sigui, ho fico en un ordinador i surt. Si l'ordinador és més potent, doncs sortirà millor, no? Per tant, és determinista, no hi ha dubte d'això. Ara, la pregunta de si tota la natura actua d'aquesta manera entra en el conflicte aquest de la quàntica. La mecànica quàntica també és determinista, et diu probabilitats de que obtingues una solució. La mecànica quàntica per axioma té un axioma que introdueix la probabilitat com un concepte inherent al sistema, no estadístic. Una partícula es comporta de forma intrínsecament aleatòria, aleshores. Sí, una partícula sí, però sempre estem fent mesures de moltes partícules per obtenir l'estadística. És que, bueno, això ho tindríem que parlar en separat, no? Perquè... Bueno, l'equació de Schrödinger és determinista, clar, té una part determinista, una part indeterminista, la mesura és indeterminista i llavors hi ha tota una sèrie... Sempre hi ha elements de determinisme, indeterminisme i potser quan anem a l'escala estocàstica, en el fons, encara que sigui, com deies, un indeterminisme efectiu, però jo diria que podria ser suficient per la llibertat, probablement. Podría ser. Bueno, me dirijo en español. ¿Dónde? ¿Quién? Vale. La pregunta iría para los dos. Pero, bueno, decidme si la pregunta no es relevante, ¿no? Porque como hablamos desde el campo de la física, pero me gustaría que, como físicos expertos, me dijerais algo de esto. Porque yo me leí un libro de un filósofo francés que se llama Henri Bergson, que hace una crítica a la mecánica, para luego relacionarlo con la libertad. Y, primero lo explico. Dice que la mecánica lo que hace es, tiene una pretensión que es falsa, porque dice que lo que hace es estudiar el movimiento ya pasado, o sea, lo movido. Entonces, esto sí que lo puedes asociar, ¿no? Lo puedes predecir. Pero dice, en el movimiento, moviéndose, es algo que excede los límites de la razón. Por lo tanto, decía, bueno, la crítica es esto, ¿no? El determinismo es falso, no hay determinismo, porque no podemos, igual que el tiempo, ¿no? Un segundo al otro segundo, pero y en ese momento, ¿no? Y en el tiempo, es imposible. Y, esto, yo no sabría decirlo en el campo de la naturaleza, fuera del hombre, pues no lo sé, ¿no? Yo esto lo relaciono mucho con la libertad y me doy cuenta de que, de que es así. Pero como físicos, más allá del hombre, ¿qué me tenéis que decir? Amb això del Bergson hi va haver un moment que hi va haver un debat interessant, però ara no recordo exactament els termes, entre ell i l'Einstein, sobre l'oscil·lo essencial era l'instant o era la durada. Clar, i llavors, per Einstein, el temps el podies anar fins al que tenia una entitat física, era el pur instant, i en canvi per Bergson l'instant era, no podies arribar a l'instant, sinó que sempre tenies una durada. A escala humana, naturalment, no cal anar a l'escala de Planck. Hi ha un quàntum cognoscitiu de l'ordre, em sembla que ara no recordo si, relacionat amb les zones cerebrals, ara no recordo si és o dividit per 50 o dividit per 60 per segons, un quàntum que no és gaire llunyà, de manera que el temps humà sí que jo donaria la raó a Bergson, i llavors és quan passem de la realitat física de l'instant a la realitat física humana de la durada, que llavors hi ha una sèrie de qüestions que, com ja estàs fent una mitjana sobre una sèrie de coses, llavors la física que et compta és la física efectiva, aquella física no lineal i tot això que comentàvem abans. A l'escala humana és la física que percebem nosaltres. Ara jo no sabria si la realitat profunda és la de l'instant o la durada, però que en l'escala humana i en l'escala animal de coneixement fins al que sabem
clar, el cervell fins a poder fer una imatge concreta d'una cosa necessita un cert lapse temporal, això és evident, i depèn del grau de mielinització i de coses d'aquestes, de manera que allò evidentment tenia raó Bergson a escala, diguem-ne, efectiva humana. Ara, com dèiem, el problema és no, si estem en una... hi ha els dos problemes, si estem en una escala efectiva humana en la qual això tingui sentit i llavors s'amplifiquin aquells efectes no lineals i la nostra falta de predicció pugui portar a una consciència de llibertat, o si realment la naturalesa profunda és fixa. En certa manera, quan anem a escala molt microscòpica, també et passen a dir que l'escala temporal de Planck, i molt abans de Planck, 40 anys abans de Planck, ja hi havia gent que havia arribat a una escala 137 vegades més petita que la de Planck multiplicada per l'arrel quadrada, vull dir, i llavors que allà passen coses rares i que allà no sabem dir-ne res. Dos últimas preguntas. Yo también me dirigiría a ustedes en catalán y quería hacer dos preguntas. La primera sería que en una sociedad como la que tenemos actualmente construida bajo el determinismo, ¿qué pasaría si el determinismo se demostrase y se dijera a la sociedad que esto es verdad? Y lo segundo es si ustedes creen que conseguiremos algún día hacer un ordenador tan potente que podamos coger un ser humano y simularlo entero. Y en caso de que se construyera ese ordenador, nosotros no podríamos estar meramente en un ordenador siendo simulados por otro universo superior. Se llama Matrix, ¿no? Eso. Bueno, ja s'està buscant ordinadors per simular cèl·lules, hi ha el projecte Blue Brain, per exemple, de simular un cervell, el que passa que segurament les escales temporals i el grau de definició en què podrem simular aquest cervell serà considerablement més petit que el nostre, i és precisament modificant una mica l'escala temporal, ja introduint una escala temporal que no sigui absolutament diminuta, és que el paper de la física va variant segons les escales temporals que tu puguis observar, i llavors fer simulació a una escala temporal o una escala temporal més petita o una més petita et pot canviar moltes de les observacions, i llavors això, si algun dia arribarem, no ho sé, jo ho trobo molt complicat. Però que el projecte hi és i que s'hi està treballant i simular una cèl·lula, això des de fa temps, això sí. Y yo la primera pregunta, ¿vale? Que si uno puede vivir creyendo en el determinismo, ¿no? Es futut, això. Pues yo creo que sí, y te voy a dar un argumento, es que el hombre es profundamente inconsistente. Vivimos con la inconsistencia, pero tan anchos, ya no los políticos que hablan lo que quieren, ¿no? Pero, en serio, yo he visto por aquí estudiantes ultraecologistas coger los periódicos gratuitos, leerlos y tirarlos en el suelo, literalmente en el suelo. O sea, puede tener una persona una ideología y de repente en otra cosa la cambia. O ser un pacifista y pegarse con otro. Coño, pero si es pacifista. O sea, la inconsistencia forma parte del ser humano y vivimos de una forma totalmente inconsistente sin ningún problema. Entonces, vivir con determinismo encima yo creo que es trivial. Es otro de los conflictos que los llevamos encima y ya está. Yo particularmente creo que sí, que estamos acostumbrados, estamos hechos a no entender y a vivir en un mundo inconsistente. Por eso sobrevivimos, ¿no? I hauríem de parlar també de la indecidibilitat en matemàtiques, que no ha sortit aquí, perquè clar, aquí expressem les lleis en matemàtiques, però les matemàtiques tenen qüestions indecidibles. Llavors, una llei formulada amb segons quin tipus de matemàtiques, estàs segur que és realment determinista? Estàs segur que no aporta qüestions indecidibles? No ho sé, això ho sabeu els pensadors dels nombres. Que sí? Si voleu un dia parlem de Gödel-Lafont i de decidibilitat, que és profundíssim, profundíssim això, i que va donar lloc a tota l'escola de computació en el fons, tot Turing, Church, Post, tot això ve del concepte de decidibilitat de Bertrand Russell i de tota aquesta gent, o sigui que podem parlar un altre dia. Última pregunta ja? Sí, última. Jo voldria preguntar sobre... abans el senyor Latorre ha estat parlant del fet que en cas de no haver-hi, o segons si hi hagués determinisme o no, potser caldria revisar alguns conceptes com justícia, llibertat, moral. Bé, des del meu punt de vista, com a físic, jo penso que si treballem amb teories efectives i
d'alguna manera la forma de mirar-nos l'actitud humana i aquesta nostra escala la fem des d'un punt de vista molt efectiu, que és la vida quotidiana, no veig com hauríem de revisar conceptes que estan en aquest propi punt de vista, en aquesta forma de pensar, si les escales a les quals es distingeix el determinisme del no determinisme són escales molt més petites i que des del nostre punt de vista no ho podem distingir, de la mateixa manera com pot ser difícil o impossible distingir un valor aleatori genuí d'un valor aleatori generat per un algoritme que ho falsegi, o de la mateixa manera com a la nostra escala la segona llei de la termodinàmica és una veritat innegable. Què ens ha de preocupar en el nostre dia a dia del fet que hi hagi determinisme o no? Imagina't que entenem el procés de... Donaré un exemple que ja ha passat. Estudiem a nivell molecular el teu genoma i descobrim que tens una... Quan estàs embarassat, quan estaves dins, que tens una certa predisposició molt important, estadística, a desenvolupar una malaltia i que moriràs. I fem el test. Primer, autoritzem el test. Segon, autoritzem l'avortament per això? Perquè a partir de conèixer una cosa que determinarà el teu futur, prendrem una acció sobre un fetus, no? Això ha passat ja, ho dic perquè és un exemple que ja ha passat. Aleshores, si jo començo a entendre els mecanismes de decisió i veig que estàs condicionat a prendre decisions violentes, perquè he entès això, què faig? També avorto. També et dic, tu no has de néixer, o et fico a la presó ja quan tens, mira, aquest es tornarà violent als 14 anys, que és quan els nens es posen nerviós. Et poso a la presó ja. Hi ha un problema profundíssim de si entenem els mecanismes de decisió i és totalment correcte que l'hem de discutir i que la justícia finalment farà alguna cosa. Segur, això. L'altra cosa és dir, no anem a pensar en això. Però és que la ciència no para. O sigui, que arribarem a saber això. Per tant, jo sí que crec que en l'anàlisi de si podem determinar decisions des del punt de vista biològic, la justícia es tindrà que implicar a fons. Ho crec, sincerament. Igual que la biologia i l'ètica és un tema profund, hi ha comitès ètics a tots els governs, perquè és un tema que ha arribat. La gent es pensava que no i ara ha arribat. I per què no ha de ser així? O sigui que jo penso que una vegada coneixes els mecanismes microscòpics, no et pots quedar a la teva escala macroscòpica sense pensar en això. Penso que no pot ser això. No sé si en David està d'acord amb això. El que passa que si fos determinista seria més fàcil prendre les decisions. El problema és que no saps si aquella malaltia es produirà o no, si aquell fet es produirà o no. I la sensació d'injustícia es produeix en allò que deia el tancarem a la presó abans de que pugui actuar. Clar, si no el tanquem i si actua matarà gent. Però clar, i si no hagués actuat? I llavors és aquesta sensació de precisament l'element que no se sap el que segueix neguitejant, tant el que se sap com el que no se sap. I llavors, clar, per això són temes debatuts contínuament. Sí, i selecció de fetus, no? Els pares que diguen, jo vull ara que el nen, a més, sigui no violent i amb els ulls blaus. Això és molt delicat, no? Per tant, penso que és incorrecte no fer front al debat. D'acord? O sigui, la ciència el proposa, debatim. Bueno, damos por terminado el encuentro de hoy. Agradecemos en primer lugar a los dos profesores por haber acudido. Ha sido para mí muy interesante. Yo creo que nos ayuda también a... Creo que no te va. ¿No? ¿No se oye? ¿Sí se oye? Sí. Vale. Bueno, pues eso. Y muchas gracias porque también nos da, yo creo, nos ayuda mucho a tener ahora, a partir de ahora, un criterio más crítico cuando se abran estas cuestiones. A mí lo que más me ha parecido interesante es lo fascinados que se os ven a los dos, implicados, se podría decir, con todas estas cuestiones, y cuántas veces a lo largo del encuentro de hoy ha habido un punto de esto no lo sé, esto es interesante, esto merece otro encuentro, que yo creo que es al fin y al cabo como lo que da más vida a la universidad y lo que da más vida tanto a vuestra investigación personal como a nuestra implicación en el estudio.
Sin más, muchas gracias, y luego si alguien quiere informarse un poco más sobre qué es Associació de Joves pel Coneixement, tenemos un par de compañeras ahí al final. Muchas gracias.